dia. El govern català ha aprovat avui el projecte de llei de vegueries que modifica l'organització del territori. Les 4 diputacions actuals donaran pas a 7 vegueries. Així apareixen com a noves regions l'Alt Pirineu i Aran, les Terres de l'Ebre i la Catalunya central, que se sumen al Camp de Tarragona, Girona, Lleida i Barcelona. No comporten més funcionaris ni més despesa, sí major racionalitat, més proximitat i també, sens dubte, estem convençuts que un millor servei al ciutadà. I per tant, amb un esperit de simplificació, de millora, d'operativitat des de tots els punts de vista. Paral·lelament, també s'ha aprovat el projecte de llei de creació de l'àrea metropolitana de Barcelona, que aplega 36 municipis i més de 3 milions d'habitants. Per això, aquest matí el president José Montilla s'ha reunit amb l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, per informar-lo sobre el contingut de la llei, un pas més també cap a la simplificació de l'administració. En aquest sentit, Generalitat i Ajuntament avancen en el desplegament de la Carta Municipal. Aquest ha estat el tema tractat en la reunió de la Comissió Mixta Generalitat-Ajuntament, encapçalada pel conseller Joan Saura. S'aproven 2 lleis de país que oferiran un millor servei al ciutadà, més racional i més proper.